Videoguía. Com crear un e-portfolio. Accedim al microsite de l'EUM dins del TCM i cliquem sobre Campus Virtual. Triem a quin aulari volem accedir. Per accedir-hi, l'usuari és el DNI sense la lletra i la clau que tenim. Un cop a dins, cliquem a l'accés de Google Apps. Per a l'accés a Google Apps, l'usuari és el mateix que el del correu electrònic, primera lletra del nom i primer cognom. Ens apareixerà una llista amb els sites als que ens han afegit. Per crear-ne un de nou, cliquem a Crear un lloc nou. Posem el nom del nostre lloc. Seguidament, triem un tema per al nostre lloc. A Més opcions, configurarem la descripció i amb qui compartirem el lloc. De moment, triem que només el veiem nosaltres i les persones a les que convidem. Ja tenim el nostre site creat i llest per construir l'e-portfolio.